Benvinguts un dia més a Berga Televisió. Continuem la ronda d'entrevistes als candidats a l'alcaldia del Algemesí. Avui estem amb Borja Revilla, candidat de Vox. Benvingut. I ara parlarem un poc de vostè i seguidament començaran les preguntes. Borja Revilla té 38 anys, és enginyer de camins, canals i ports i treballa en l'actualitat com a enginyer d'estudis en una empresa del cicle integral de l'aigua. Per què es presenten les eleccions? Bé, l'equip de Vox Algemesí es presenta a les eleccions perquè trobem que hem passat 4 anys de desgovern municipal i 4 anys de desoposició municipal. Desgovern per una part perquè l'alcaldessa no ha sabut preveure o no ha sabut escoltar aquelles persones que avisaven de la crisi que venia tant en el sector de l'agricultura com la que ja comença a preveure's en el sector de l'automoció. És deure de l'alcalde intentar buscar alternatives per a tota aquesta gent i buscar solucions a nivell municipal que hi ha i que es poden dur endavant. De l'altre costat, desoposició, perquè el partit principal de l'oposició, partit en l'apoyo majoritari, pues no ha sabut articular tot aquest respaldo i plenari rere plenari hem vist com argumentaven que estaven en contra de tots els punts que es tractaven en l'Ajuntament, però finalment votaven a favor o s'abstenien, de manera que no han sabut intervindre, no han sabut aprofitar la divisió dels partits que estaven en el govern i no han sabut donar veu a una gran part de la població que els havia confiat aquesta tasca. I qui és la llista que l'acompanya? Parles un poc de la llista que porta vostè. Bueno, la gent que forma la llista de Vox Algemesí és gent normal, gent que ve de tot tipus d'ocupació. Estem parlant de mestres d'escola, funcionaris, gent que treballa en l'automoció, ames de casa, en el xicoter comerç. Quan hem presentat la llista, la gent s'ha donat compte de que eren persones que coneixien. Gent que viu en el seu barri, en qui anaven a l'escola, que comparteixen aficions com la moixeranga, els balls o que han anat junts al Cadafal, a la compra o a esmorzar als mateixos bars. Som també gent preparada. Me ve al cap ara Gemma Prieto, que és la número 2 de la llista. És llicenciada en dret, amb quasi amb 10 anys d'experiència en el món de l'educació. O Alfredo García, que és agricultor en actiu i actiu. És una persona que està molt implicada en els moviments associatius en el món de l'agricultura, que està molt interessat en solucions i en nous cultius. És una persona dinàmica en la seva vida i en el seu treball. Bàsicament, pues, com t'he dit, som gent normal, gent del poble i gent preparada. Vull fer també una menció a Alberto Asensi, que és la persona que va saber veure totes aquestes capacitats, és la persona que tenia experiència política perquè havia sigut regidor en la primera corporació de la democràcia per la UCD, la Unió de Centre Democràtic, i que és qui va saber guiar i organitzar aquest grup que arriba avui amb tota la preparació i amb tota la potència i a plena marxa i a ple rendiment per arribar a l'alcaldia. I què pot aportar Borja Revilla a la gestió municipal? Bueno, pues Borja Revilla, jo sóc enginyer de camins, canals i ports, com has dit abans. He tingut l'oportunitat en la meva vida professional de treballar en obres de gran pressupost, 80-90 milions d'euros. Eixa posició privilegiada pues, m'ha donat l'oportunitat d'aprendre de grans professionals que he pogut veure el manejo de grans pressupostos, l'organització d'equips i de personal, les relacions amb les administracions més diverses i principals d'Espanya i també un coneixement de la legislació, no sols la legislació tècnica, sinó també la legislació a nivell de personal i laboral. Què destacaria del seu programa electoral?
Bueno, dins del programa electoral volem fer propostes interessants. Creiem que Algemesí pot ser una ciutat de futur. Proposem la connexió del Parc Salvador Castell en el Bernat Guinovart i la creació d'una zona verda que arribi fins al poliesportiu. D'aquesta manera, pues, la major part de, si no tots, els ciutadans d'Algemesí tindran a l'abast una zona verda molt important. També volem desenvolupar el concepte de Smart City. Tenim en la ciutat empreses tecnològiques avançades que estan aplicant-ho en altres llocs. Volem donar-los cabuda, sí, volem donar dotar al Algemesí d'infraestructures de primer nivell, com serien pues, en tema d'eficiència energètica, millora de la il·luminació, el que suposa un estalvi de diners i una millora de la qualitat de la llum. Plantegem també, a lo millor, la utilització de bolardos intel·ligents en les zones que habitualment sofreixen talls de tràfic perquè es celebren events, com serien les fires o la plaça Major, etc., el que permetria l'accés selectiu als propietaris en els moments que es puga, val? De manera que facilitaríem a aquesta gent pues, el que és la vida, ja que tenen que sofrir pues, que els events se celebren en els seus carrers. També voldríem actuar en les cases, les cases tradicionals que tenim al nostre poble, que creen el nostre paisatge i que vegem com se van buidant i els herederos o els joves no són capaços d'accedir. La nova llei urbanística dona elements que podem articular per a facilitar pues, la recuperació d'aquestes cases i l'accés a les persones joves. Correcte. Si demà entra a l'Ajuntament, quines són les prioritats? Què és el més urgent que considera vostè que s'ha de fer? El poble d'Algemesí té en aquest moment una taxa de paro juvenil, és a dir, el paro de les persones menors de 25 anys, que duplica la taxa mitja de la Generalitat Valenciana, la qual cosa vol dir que tenim un problema de paro juvenil en el nostre municipi. Els joves són el futur, els joves són les persones que van a continuar les nostres tradicions, són les persones que van a continuar la vida del poble, són les persones que pagaran en un futur les pensions i són les persones en les que tenim que dedicar esforços per a donar-los integració en el món laboral. He sentit també parlar en els plenaris moltes vegades del Raval. Per part de tots els grups polítics s'ha dedicat molt de temps a parlar de la problemàtica del Raval, dels problemes del Raval, de la situació especial del Raval. Però ningú ha anomenat quina és la verdadera problemàtica del Raval. En aquest moment el Raval s'ha convertit en un punt de venda d'heroïna a nivell no tan sols provincial, sinó on subministra a províncies colindants tan llunyanes com Tarragona o Teruel. Proposem la creació d'un pla integral en el que participen els veïns, que són els primers que sofreixen aquesta lacra que no deixa que el barri es desenvolupi. Els serveis socials, la policia local i nacional, les associacions que coneixen el tema, com la Fundació d'Ajuda a la Drogadicció. Impulsarem este pla, volem lliurar al Raval d'esta lacra. Això farà que totes aquestes inversions de les que se parlen en els plens de 4, 10, 7 milions d'euros, el que faci falta, siguin realment útils i puguen ser aprofitades finalment per als ciutadans. El tercer problema és la distribució racional de les ajudes, una distribució justa, una distribució eficient. L'Ajuntament ha de fer un exercici de crítica, un exercici de crítica. S'han dissenyat unes ajudes per a resoldre uns problemes i s'ha d'avaluar si s'estan complint o no complint. I s'ha de tenir la valentia d'assumir l'error si hi ha un error. Nosaltres farem un estudi, farem aquesta avaluació i farem una redistribució per aconseguir els objectius. Molt bé. Anem a parlar de temes polèmics candents en la població.
Quina és la seva aposta per recollir la basura? Porta a porta, contenedors, contenedors soterrats? És evident que el sistema de bolseig, és a dir, el que es gasta ara, que és la bolsera de basura a la porta de casa, pues presenta problemes importants, tant estètics, a l'hora a la que se treu la basura, pues no és la millor imatge, com de salubritat i neteja, perquè pues les bolses pues acaben tacant el paviment. Nosaltres proposem un sistema mixte, un sistema mixte. El sistema de contenedors soterrats en els llocs en els que se poden col·locar i un sistema de recollida porta a porta en els llocs en els que no se poden. Estem parlant del centre de la ciutat i per als comerços. Estem parlant de que bars, carnisseries, supermercats generen una quantitat de basura que el que fa és col·lapsar la infraestructura, els contenidors que estan dissenyats per a el que és la població que viu habitualment. Són situacions que poden canviar, un bar pot obrir en un lloc, pot obrir en un altre, el qual fa que la infraestructura no es pugui adaptar i fent una recollida porta a porta dels comerços podríem solventar aquest problema. I ara una de festes. Bous sí, bous no. Quina festa, quina setmana de bous? Aposten vostès. Bueno, nosaltres, evidentment, respectem les tradicions. Algemesí, pues, és una població en el que el bou té molt d'arraigo, tant en la vessant de bous al carrer com en la vessant de la Setmana Taurina. Tenim una Setmana Taurina que és un autèntic exemple a tots els nivells. El primer, el d'organització. No, només l'organització ja és un patrimoni, articulada a través de la comissió taurina, la subhasta, arquitectònicament, en el monument, perquè la plaça és un monument, i el consistori, l'alcaldia de Vox, el que faria seria recolzar a la comissió taurina en totes aquestes reformes, en aquesta adaptació i en totes aquestes iniciatives que tinguen per a obrir la festa o per adaptar-la als temps. I sobretot també creiem que és un atractiu turístic que se pot impulsar, que se deuria impulsar i que pot ser un segon referent al costat de la Mare de Déu com a atractiu turístic de la ciutat. Vostè en la primera pregunta ja ha parlat de la crisi agrària. Què es pot fer des de l'Ajuntament per solucionar, no sé, però per ajudar a solucionar el greu problema de la crisi agrícola? Bueno, aquestes eleccions en el tema agrícola tenim un doble xoc perquè tenim les eleccions europees i les eleccions municipals. Com a alcalde, el que faré serà acompanyar a l'agricultor a llocs de decisió, obrir les portes que siguen necessàries per a que les seues reivindicacions arriben a les persones que tenen realment poder de decisió. Volem que les reivindicacions que estan en aquest moment en el carrer arriben als despatxos, arriben a les persones que corresponguen i tinguen influència real en Europa. D'altre costat, l'agricultura s'ha deixat de costat com a valor patrimonial, com a valor cultural. No és lògic que el Xemesí no tinga una fira de la taronja, una fira que siga escaparat no només del producte, sinó un atractiu que pot estar lligat a altres events que es facin en el poble. I parlem ara d'innovació econòmica. Per quin model, quines característiques aposten vostès per a dinamitzar l'economia del Gemesí? Bé, nosaltres apostem per una reestructuració del pressupost. En aquest moment, la dinamització econòmica simplement ha augmentat perquè hem rebut aquest any electoral, una subvenció de la Generalitat Valenciana. El GMSI, com hem dit abans, el seu punt més necessari en aquest moment és la dinamització econòmica i no podem dependre de que cada 4 anys pues les eleccions facin que arribi més o menys diners. Una reestructuració econòmica, una dotació econòmica de lo que és totes les mesures necessàries per a la dinamització econòmica fan que el poble per si mateix
estiga treballant any rere any en resoldre aquest problema. Què s'ha de demanar a les administracions per al GMSI? Administració provincial, digues, Diputació, Generalitat, Govern central? N'hi ha un tema estratègic que no és de competència municipal, però que crec que haguem de ser conscients de la seva existència i haguem de demanar-lo. En aquests moments, les comunicacions de tot l'arc mediterrani, des d'Almeria fins a Tarragona, passen en aquest moment per Barcelona i per Catalunya. Qualsevol problema que hi ha ahir, vaga, problemes polítics, etc., fa que els nostres productes no puguen arribar a Europa. Haguem de demanar un canal de comunicació amb França a través d'Aragó. Jo crec que és interès de tots, jo crec que seria una infraestructura important. En aquests moments, aquest problema podria fer, i de fet fa, que moltes empreses pues, es plantegen el no posicionar les seues fàbriques així. Val? Tenim una situació privilegiada de comunicacions, perquè tenim el port i tenim les comunicacions amb França. El problema és que en aquest moment depenen pues, de la política i dels esdeveniments de Catalunya. I la nit electoral serà llarga, els resultats són imprevisibles. Arribat a aquest moment, segurament aquesta nit parlarem de pactes. A priori, vostès en què estan disposats a pactar govern municipal i en qui no? Mira, nosaltres estem disposats a pactar en qualsevol grup polític que faça una campanya noble, que faça una campanya constructiva, que estiga disposat a deixar darrere les eleccions i a sentar-se en una taula i arribar a acords. Això vol dir fer sessions, això vol dir acceptar propostes del contrari i pactarem amb grups que siguin capaços de complir aquests pactes. Amb aquestes condicions, nosaltres trobaran un aliat per al bé del poble. Molt bé. Moltes gràcies, Borja Revilla. Abans d'acabar, com als altres candidats, li passarem un paper perquè pugui reomplir una porra de quin calcula vostè que poden ser els resultats de les eleccions. Quan acabe de fer-la directament, fica el sobre dins, el tanca, fica el seu nom i el tenim guardat. Jo crec que no m'he equivocat. Suma 21. A veure. No sé si és la seva casilla. Val, doncs el tanca i fica el seu nom en el sobre. I això ja queda per la nit electoral. Moltes gràcies, Borja Revilla, per haver estat així amb nosaltres en aquesta entrevista com a candidat a l'alcaldia del GMSI per part de Vox. I a tots vostès, com sempre, moltes gràcies per la seva atenció. Nosaltres tornem demà, com sempre, més notícies, més informació, més entrevistes electorals.